Capítol 54. Bé, nosaltres ja ens n'anem. I aquella entrevista que m'havíeu de fer? Ara tornem, és que hem quedat amb el Marçal. Vull que la Inés el conegui. Però vostè posis ben guapa, eh? Ai, filla, no sé si estaré d'humor. Esclar que sí. I si no, ja m'encarrego jo d'animar-te. No sé si podràs. Àvia. Hola, bon dia. Hola, Mariona. Adéu, pare. Adéu, Inés. Has vist aquell tio que ve cap a nosaltres? És guapo. Doncs sí, no està malament. Escolta, el teu amic Marçal arriba sempre tard a les cites? Esclar, encara no ha conegut un sol professor que sigui puntual. Sort que tenim una bona vista. T'agrada? Ara veuràs. Ei, on vas? A dir-li que ets soltera. Mariona! Hola. La teva amiga m'ha dit que ets soltera. I que duri, maco. Et mataré. Perdona, però estem esperant un amic, eh? Així que, sisplau, no siguis paparra i deixa'ns tranquil·la, eh? No crec que vingui el vostre amic, Ah, no? I tu com ho saps? perquè ja fa estona que ha arribat. Hola, Inés. Sóc en Marçal. Ets una traïdora, em vas dir que era molt lleig. Tu seràs alumna meva, oi? Sí, segons sembla, sí. I esteu preparant un treball? Sí. Espero que no sigui un documental sobre les caves. A Califòrnia tothom en feia i eren una pallissa. Molta tècnica, però poca substància. Doncs és precisament el que estem fent. I ens pensàvem que seria original. I pot ser-ho. Això no és Califòrnia. No, jo només dic que intenteu mostrar la vessant humana. Sí, sí, aquesta és la intenció. Podríem parlar dels problemes laborals. De fet, hi ha hagut una reducció de plantilla a una de les caves. Podríem entrevistar els treballadors acomiadats. Són les cames del meu pare. I ell ens paga l'edició, no? El conflicte de les caves d'Agulló és més complex del que sembla. Si no teniu prou temps i mitjans per tractar-lo en profunditat, podríeu caure en simplificacions. Està bé, però em sembla que ens estem deixant comprar, eh? No cal ser tan radicals. Les coses no són del tot blanques o negres. Hi ha infinits matisos de gris. És el mateix que em dius a mi, que no tinc terme mig. O hipercontenta o deprimida. I ara, com et sents? Decebuda. Contenta. El 1912, Mateu Monsolís Margalló, El meu besavi? comerciant de Barcelona, es casa amb Eulàlia Freixas Guirau, hereva d'una d'aquestes petites empreses familiars. La veritat, Mariona, si això és el que ens ha de dir la teva àvia, no veig la vessant humana de les caves enlloc. No és important la informació, sinó la manera com ens la doni l'àvia. Pensa que ella ho ha viscut tot a primera fila. No sé què dir-te. És que trobo que la teva àvia no és gaire expressiva, tinc por que ens quedi com un telenotícies. Inés, ja sé que voldries fer un Novecento, però això no és cap Bertolucci. Això ja ho sé. Com vulgueu. Ja estic a punt. Avui més que mai necessito els joves. Mira, el que volem és que ens expliquis la història de les caves, però des del teu punt de vista, donant-nos la teva visió personal. D'acord? Faré el que podré. Som dins. Comença quan vulguis. Les caves van començar amb el matrimoni d'Eulàlia Freixas i Mateu Monsolís. Els Freixas tenien unes petites caves que van passar a anomenar-se Monsolís Freixas. El matrimoni va tenir 2 fills, en Feliu i en Mateu. El Feliu va morir durant la guerra i les caves van passar a mans del meu marit. Que no ho fas prou bé? No, si ho fas molt bé, però ens agradaria que ens parlessis més de com van ser els començaments dels vostres amics, de l'avi. Esclar. Eren altres temps difícils,
obtús. I la gent era d'una altra manera. Era més forta. Aquella gent treballava 7 dies a la setmana. I en l'època del racionament cobraven els seus sous amb espècies. Totes les famílies ens coneixien. Els Capdevila, Montornès, Agulló i tants d'altres. Senyora Mercè. Carmeta, que estem gravant. Oi, ho sento. Senyora, han portat aquesta carta per vostè. És del senyor Agulló. Capítol 55. Estareu tot el dia per aquí, oi? I tant, tenim una pila de feina. Fins després, doncs. Adéu, Inés. Adéu. Tu i jo ni en els horaris coincidim, eh? Escolta, he de parlar amb tu. Tens el do de l'oportunitat. No veus com em vaig? Pare, és important. Ara no puc. T'hauràs d'esperar. Es veu que el teu pare i tu sou incompatibles, eh? Tant com tu i jo. Ei, Gabriel, què passa? Estàs pitjor que jo. Què és, pel que li has de dir al pare? Serà molt fort per ell. M'encarrego de la defensa dels treballadors acomiadats. Els de les caves? Estàs sonat o què? Que ho he de fer. No em puc passar la vida pendent del que pensarà la família. I tu deies que era un progre de fireta. El pare li agafarà un infart, ja ho veig. Mira, no tenen raó. I algú li ha de parar els peus al Fèlix. Molt bé, s'ha equivocat, però no crec que hagi volgut fer mal. El Marçal va dir que el Fèlix estava molt fotut. Doncs més fotuts estaran els treballadors i totes les seves famílies quan no cobrin a final de mes. No t'ho perdonaran mai. Doncs tant me fa. Només li faltava això a la meva àvia. Encara no ha superat la mort de l'Agulló que una altra clatellada. Serà la destrucció de la família. Apa, no exageris. Una crisi, prou. Vinga, no t'hi cap fiquis, que avui tenim molta feina, eh? Una mica més a la teva dreta. Ja està. Parla'ns de la teva feina d'enòleg. Molt bé. Com a introducció podria explicar el que passa a les caves en aquest moment. Ja? Bé, les coses sembla que hagin canviat molt, però en el fons tot continua igual. Ara mateix, per exemple, tenim un conflicte social i els termes de discussió són els mateixos que fa 50 anys. El conflicte entre No, treballadors... stop. Eduard, això no ho podem gravar. Per què no? Perquè és un reportatge sobre els Montsolís. El conflicte social també és dels Montsolís, Mariona. L'Eduard té raó, Mariona. Per què no podem gravar tot el que passa? Perquè és la meva família i passo de bronques. Ja n'hi ha prou amb els meus germans. Jo no estic disposada a acceptar cap tipus de censura. Què? Que no tens feina, que t'has de dedicar a crear mala marón dels treballadors? Capítol 56. Després ja triareu la part més interessant del discurs de la Mercè. Com a norma és millor no muntar un discurs sencer seguit. O l'escurceu o intercaleu algunes imatges d'altres coses. De les caves, les vinyes... Ei, Perdona, Marçal, però és que no puc deixar de pensar en el Gabriel. què passa? Que no ho saps, l'han fet fora de casa. Ha fet costat als treballadors de les caves. Encara no entenc per què ho ha hagut de fer, això. La meva mare, l'àvia, tothom té un disgust. Com sempre, conflictes entre pares i fills. D'aquí 4 dies ni se'n recordaran. Tu no coneixes el meu pare. Té una espina clavada. Quan jo vaig tenir la bronca amb el meu pare, vam estar 3 mesos sense parlar-nos, però després... Continuem? Canvia la cinta. El que hem volgut és recollir testimonis de les diferents persones que treballen en diferents àmbits. Atreveix-te. Ja Aquest és el tros de l'entrevista amb l'Eduard. Va ser molt fort. A mi no m'amenaci, eh? Què va ser tan fort? S'hi va presentar el Fèlix i es van discutir de Algú t'ha de parar els peus. O tornes immediatament al teu lloc de treball o t'hi torno jo a hòsties. Ara entra el Bastarda de merda! No es per ell? Aquests fruits, deixa-lo. Joan, deixa-lo. Desgraciada, la teva mare, d'on cony no estigui, està perdent la vista. Ara que... Pare, em pensava que eres a les caves. No, no paris. Què és això? Què significa? Una
Bé, és que el Fèlix i l'Eduard es van barallar i l'escena va quedar enregistrada per error. Per què no em vas dir que havia passat això, Mariona? Em pensava que... És a dir, que amenacen el teu germà i tu calles. Tu també estàs a favor d'aquesta gent? Senyor Monsolí... Estic parlant amb la meva filla. No, no estic a favor de ningú. Però em sap greu tot aquest enrenou que passa. A més, el Gabriel no crec que... No vull sentir a parlar del Gabriel en aquesta casa, ho has entès? Estic decebut d'ell i de tothom. Fins i tot del teu pare, Marçal. Ell es va limitar a separar-los, Et penses que no tinc ulls a la cara? Ho acabo de veure. Ja hi parlaré jo. No hauries d'haver gravat això. Ara ens portarà uns problemes.